aquesta setmana d'intervenció hem tingut una participació familiar a tope, veient que les famílies també volen ajudar al canvi, volen que el col·le també siga la seva segona casa, que siga també un espai de convivència per als seus xiquets, per als seus fills i filles, i després també que siga un espai d'aprenentatge. Ara mateix únicament estem veient un canvi radical al pati, que és físic, sí, que és de plantar arbres, pintar, posar un escenari, una aula oberta, una bibliopati. El que volem nosaltres és extraure les classes, les explicacions fora de les aules i poder tindre també l'oportunitat de donar classe fora de les aules. Jo crec que això, a nivell de mestre i a nivell d'alumnat, és un objectiu superbo.